Hola, molt bon dia. Estem a Gerri de la Sal, concretament al monestir de Gerri de la Sal. Primeres escritures del segle IX, Pallars Sobirà. Aquí dintre tenim una tomba de Sant Ot. Sant Ot va morir al segle XII i va néixer a mitjans del segle X. Ara bé, a dins tenim la tomba, porta els dos anells, va ser bisbe, la mitra, però falta una cosa. I sabeu què hi falta a la tomba? Hi falta el cos, que es veu que van dir que el portarien aquí quan es va morir, però no el van arribar a portar mai. I és que jo em sembla que ningú no sap on està Sant Ot. Que no està Sant Ot, perquè estava malalt i es va morir, sí? Que no hi és. Bé, en definitiva, que si veniu aquí hi ha un sarcòfag buit.